Vale, que tingueu molta sort, campeons. Que pugueu disfrutar de la prova. Vale, campeons, Ànima i Ramon i la Cunyà, sí senyor, ahí. I tenim gent coneguda del món del running, molts amics, moltíssims amics coneguts així. Han volgut fer acte de presència en aquesta carrera tan bonica com és la Volta a Peu al Port de Catarroja. Agraïm la seva presència i que disfruten d'esta prova tan bonica. Tota transcorrida per el Parc Natural de l'Albufera de Catarroja.